perquè un episodi sobre el segle XVIII, el menjar i el vestit a Catalunya, no? Hi ha molts motius, no? Però per mi un dels motius més importants és que és el principi de la modernitat. És a dir, en aquest segle XVIII és quan apareixen conceptes com el consum, el concepte de consum, el concepte de vestit com un element que es generalitza, que la moda es generalitza i arriba als mercaders i sobretot fins i tot a les classes populars, a les minyones, no? I a mi de totes les fonts que hem fet servir, quina és la més interessant? El Baró de Maldà. El Baró de Maldà. Per mi és el Baró de Maldà, perquè és un aristòcrata ociós, tampoc és un baró massa important, no? Amb cert tuf de pederasta, però que no tenia res més a fer I que observar la societat. es passejava i observava la societat, clar, amb uns ulls molt especials, perquè observa amb els ulls d'un noble, no?